El secret judicial de l'últim número de la revista El Jueves, amb la portada que el jutge del Olmo ha considerat injuriosa pels prínceps d'Astúries, ha tingut just l'efecte contrari al que se suposa que perseguia, evitar-ne la difusió. No només s'ha esgotat El Jueves a la majoria de quioscos abans que la policia els hagi pogut retirar, sinó que, a més, el fet insòlit del secret judicial ha fet que la polèmica portada aparegui també en els mitjans internacionals. Cartoons about the Spanish monarchy which are causing a scandal across the country. El cas dels segrets del Jueves ha traspassat les fronteres. L'informatiu de la televisió pública anglesa BBC ho ha destacat en el sumari. En la notícia han tingut cura, però, de no mostrar la portada sencera, on es veuen el príncep Felip i la princesa Letícia tenint relacions sexuals. En les edicions digitals de diaris com Il Corriere della Sera, The New York Times o fins i tot diaris australians també s'informa de la decisió judicial. El setmanari satíric, que ja té més de 30 anys, no és la primera vegada que agafa ressò internacional. L'any 2002, Simón Pérez va fer servir una portada en què apareixia Ariel Sharon amb cap de porc com a exemple de l'antisemitisme europeu. Ahir, el jutge de l'Olmo, a instàncies de la Fiscalia de l'Audiència Nacional, va ordenar per primera vegada la retirada de la publicació. En la interlocutòria es qualifica la portada com a denigrant i infamant, així com que els diàlegs i dibuixos ataquen el prestigi de la corona. Manifiestamente es injurioso. Y en algún momento el juez debe de poner un límite para evitar que se puedan perjudicar la dignidad, el honor y los derechos fundamentales de las personas afectadas. La Fiscalia va demanar ahir a la tarda que també es tanqués la pàgina web del Jueves, però aquest migdia la caricatura encara ja estava penjada.